La veritat és que guanyar, i de la manera que vam guanyar, tranquil·litza i ajuda a poder afrontar el proper partit. La veritat és que és una victòria que necessitàvem des de fa temps, a més contundent, amb porteria a 0, que també és molt important per reafirmar les nostres virtuts defensives, que semblava que a vegades ens costa, però per fi vam poder mantenir porteria a 0, que també és molt important. El plantejament dur, ja per començar el viatge a Saragossa, la logística que comporta, a més amb un camp complicat, amb un equip complicat, és un equip que barreja veterania amb gent jove i és un equip molt intens i que ens posarà les coses molt complicades. L'equip arriba amb bona dinàmica i amb molta motivació perquè creiem que pot ser un partit clau per nosaltres. Sí, és que al final ara és un rival directe. Nosaltres som molt conscients que estem fent un any molt bo, però també som conscients que si no seguim amb aquesta dinàmica de treball, d'humilitat, de respectar el dia a dia, es pot girar en contra amb aquesta lliga tan igualada. Per tant, som molt conscients que a dia d'avui el Mallorca és un rival directe, però és que fins i tot el Cornellà, que sembla que estigui molt a baix, també ho és a dia d'avui. Per tant, dia a dia i ja veurem, però sí, és un partit molt important.